Bon dia, benvinguda a una nova classe de sobirania corporal. El meu nom és Helena i t'acompanyaré durant aquesta classe perquè puguis treballar la teva obertura de caderes, la teva tonificació del sòl pèlvic i tota la cintura pèlvica, que és aquesta zona que tens aquí davant. D'acord? La cintura pèlvica és l'encarregada d'unir les cames al tronc superior, la part inferior a la superior del cos. La cadera és l'os encarregat d'encaixar els fèmurs, que són aquests ossos tan llargs que tens aquí, s'encaixen a la cadera. I la cadera la notaràs molt si et toques aquí, que tenim aquests ossos que es diuen crestes ilíaques. Val? Així doncs, la classe d'avui treballaràs l'obertura de caderes, l'elasticitat de tota la teva cintura pèlvica i l'enfortiment del sòl pèlvic, importantíssim per classes prepart, postpart, si tens pèrdues d'orina també t'ajudarà molt i en definitiva a nivell emocional tenir una cintura pèlvica forta i flexible et dona un estar en aquest món entregada, oberta, però alhora ferma i amb una bona predisposició a sentir primer el que tu vols i després triar si el que et ve s'adequa a tu o no. D'acord? Començarem situant els braços del gronxador gairebé que toquin al terra. De moment només treballem amb els braços del gronxador. Els col·loques d'aquesta manera, veus, a mi em queda a l'alçada del meu turmell. Una vegada tinguis els braços ben col·locats, faràs el següent. Obres bé, prepares la tela, perquè col·locaràs els teus peus dintre dels estreps inferiors. Comencem. T'asseus i col·loques peu dret dins de l'estrep inferior dret. D'aquesta manera, el taló queda subjectat per la mateixa tela. I fas el mateix amb el peu esquerre. Ajustes una miqueta les pestanyes, veus i et quedes amb les cames una mica alçades. La cadera està estable al terra. Has de notar els dos ossos isquions, que són aquests dos ossos que toquen al terra quan t'assentes, i des d'aquí mous una miqueta per quedar-te sota l'eix del gronxador i t'estires lentament. Una vegada estàs aquí ben estirada, faràs el següent. Obres cames al teu màxim i tanques lentament. Obres i tanques. Els palmells de les mans els tens situats aquí a l'alçada del teu úter, dibuixant un triangle. És un mantra, és un mudra que s'utilitza molt amb la respiració uterina, Muladhara, per activar el chakra. Ara, però, a tu et servirà per notar tota la teva cintura pèlvica treballant. Notaràs com es mouen els músculs, notaràs com els teus engonals treballen i estem escalfant. Obres i tanques. Recorda que estàs en una classe d'aeroyoga restaurativa, és a dir, que no faràs un esforç excessiu. Estem treballant l'obertura de caderes. Obres i tanques, lentament. Tu controles el moviment, el gronxador no. Perquè si deixes que el gronxador se t'emporti a l'obertura, no tindràs prou control i no estaràs practicant l'exercici amb control del sòl pèlvic i de la cintura pèlvica. Segueixes obrint, els colzes poden estar al terra per descansar els braços, les espatlles toquen el terra, estan relaxades i segueixes obrint i tancant, lentament, sense pressa. Respira de forma fluida, natural i aprofita i en cada exhalació deixes anar qualsevol neguit, qualsevol preocupació
i qualsevol tensió mental, física que portis acumulada. Obres i tanques. Farem un parell més i t'explico el següent exercici. 1 i 2. Perfecte. Ara deixes les cames rectes paral·leles, d'acord? Tal com estan, i faràs el següent. Portes el teu taló al genoll esquerre, taló dret i genoll esquerre. Després taló dret, pubis, i quan arriba el taló al pubis, deixes caure el teu genoll cap al terra. I aquí obres molt bé la teva cadera lentament i fas un ventall. Tornes a buscar el taló dret, torna a buscar la cama esquerra, passa resseguint la cama esquerra cap al teu pubis, deixes caure el teu genoll i tornes a obrir. Recorda que la cadera està estable tocant el terra, que els isquions estan tocant el terra tota l'estona, d'acord? I farem 10 amb cada cama. Per tant, comencem. Cames rectes, estirades. I ara, la cama dreta, el peu dret va a buscar la cama esquerra. Ressegueixes la cama esquerra. Obres la cadera, deixes caure el teu genoll dret cap al terra. Extens la cama dreta i lentament dibuixes mig cercle. Tornes a buscar la cama esquerra amb el peu dret. Peu dret, pubis. Deixa caure el teu genoll i obres. No t'amoïnis de comptar, ja vaig comptant jo. Tu simplement estigues amb el teu moviment, amb la teva cadera i gaudeix de l'estirament. Obre la cama lentament. Aquests moviments els fem lentament perquè ens interessa molt la propiocepció del cos, és a dir, la percepció interna del teu cos. Tornes a obrir i en portem 3 i tornem a tancar. Taló pubis, obertura de cadera, estira la cama dreta, l'esquerra no treballa. Ventall, taló pubis, obertura de cadera, estira cama i ventall. Lentament, taló pubis, cadera, obre bé la cadera, estira bé la cama i ventall. Si necessites recol·locar-te el peu, quan arriba el taló al pubis és el moment de fer-ho. Tornes a posar la tela, deixes caure el genoll, obres cadera i seguim. Taló pubis, obertura de cadera, estira cama i ventall. I en portem 6. Taló pubis, obertura de cadera, estira cama i ventall. 7. Taló pubis, cadera, estira cama i ventall. Nota com s'obre, com treballa la musculatura de la cama, del sòl pèlvic, de la cintura pèlvica. Tota la teva musculatura de la cintura pèlvica està treballant en aquesta pràctica. Torna a obrir la cadera, estira bé la cama i ventall. I en portem 8. Taló pubis, obertura de cadera i estira cama. 9. Deixa caure el genoll, obre la cadera bé. Estira bé la cama i 10. I ara deixes la cama reposant tranquil·lament al costat de la cama esquerra. I farem el mateix amb la cama esquerra, sí? Sempre treballem la simetria, és evident. Vinga, doncs, taló esquerra va a buscar el turmell dret. Ressegueix tota la cama dreta fins que arriba al pubis. Aquí obres bé la cadera, estires bé la cama i ventall. És natural si una cama t'és més fàcil que l'altra, no pateixis. Treballant la simetria arribarà un moment que les dues cames
treballaran amb la mateixa elasticitat i la mateixa força. Taló pubis, obre cadera, cama esquerra ben oberta i ventall. Taló pubis, resseguint la cama esquerra dreta, obre cadera i ventall. I continua amb la teva respiració tranquil·la, fluida i natural. Recorda que les espatlles i les cervicals han d'estar relaxades. Obre bé la cadera, estira bé la cama esquerra i ventall. I en portem 4. Taló pubis, obertura de cadera, estira bé la cama i ventall. 5. Taló pubis, obertura de cadera, estira bé la cama i ventall. Perfecte. I segueix així. Nota a través de les teves mans com s'activa la cintura pèlvica a cada moviment. Nota també la musculatura de les cames, com treballa quan s'estira. Porta la teva consciència a la cintura pèlvica. Obre la cadera bé. I en portem 7. Taló pubis, cadera, estira bé la cama. 8. Taló pubis, cadera, estira bé la cama. 9. I anem a per l'última. Taló pubis, cadera, estira bé la cama i al centre. Superbé. Ara, per descansar i fer una mica de contrapostura, porta els 2 peus que es toquin les plantes entre elles, val? Simètrics, perfecte. I quan tinguis les plantes que es toquen entre elles, porta els teus talons cap al teu pubis i aguanta aquí una miqueta. Si vols pots reposar les teves mans a l'interior de les teves cuixes. Aguanta aquí i farem 3 respiracions profundes i lentes. Ara lentament estira de nou les cames o obre les 2 cames alhora, com havíem fet a l'inici. Torna a obrir, les mans les mantens als teus angonals i notaràs perfectament la musculatura de l'angonal que està treballant. I en farem 2 més d'obertura de caderes paral·leles. Obre i tanca. Obre i tanca. Val. Ara situa els teus braços al terra i activa reculls cervicals, actives els braços i un abdominal per incorporar el tronc. Una vegada estàs aquí, portes el teu taló al pubis i treus el peu de l'estrep inferior. Fas el mateix amb el peu esquerre. Importantíssimes les transicions. Sempre fragmentem els moviments perquè la fragmentació et dona consciència corporal. És molt important prestar atenció a les transicions i fer aquest tipus de moviments de les classes enfocades a restaurar amb molta consciència corporal. Sí? Ara, creues cama i et dones la volta. Abans de donar la volta, poses peu esquerre a l'estrep inferior dret i peu dret a l'estrep inferior esquerre. Ara sí, et dones la volta. Val? I et quedaràs d'aquesta manera. Molt fàcil, has de col·locar els teus punys un sobre de l'altre, dibuixant un triangle amb els teus colzes i els teus 2 punys. L'avantbraç tocarà el terra i quan tinguis els 2 punys junts, col·locaràs el teu front tocant el forat del puny dret.
Aquí, el tercer ull. Aquest mudra es diu embut tibetà i l'utilitzarem bastant en aquestes posicions restauratives quan estiguis panxa avall. Val? Fas així, puny en puny, i el teu front, l'entrecella, ha de quedar en el forat del puny dret. Una vegada estàs aquí, col·locada, sí? Veus que els peus no toquen el terra i faràs el següent. Tanques i anirem a buscar la màxima obertura de caderes, sempre amb tot el control. Lentament, i en farem 15. Jo conto i tu només centra't a obrir bé la teva cadera i a tancar-la, controlant tu l'anada, l'amplada i la velocitat. Val? Comencem. Obre bé i tanca. Obre i tanca. Obre i tanca. Obre i tanca. Nota la teva musculatura lumbar com està treballant també ara. Notaràs potser l'os del pubis com frega el terra amb cada obertura i cada tancament. I anem a fer la darrera. Obre bé i tanca. Ara, desfés el mudra de l'embut tibetà, estira el tronc al terra i descansa aquí 3 respiracions. I per donar la volta, posa la mà dreta al costat del pit dret, apreta contra el terra i ara sí. D'acord? Et dones la volta. Anem a treure els peus dels estreps lentament, sense fer estirabots. Ara serà el moment de col·locar el gronxador. Llavors, agafes els estreps mitjos amb les teves mans. Resitues la teva cadera. Nota els 2 isquions tocant el terra. Val? Posa les plantes dels peus tocant el terra, actives els teus braços i t'incorpores. Primer tires la cadera endavant, obre bé aquí els genolls. Col·loca els talons que es toquin entre si. Deixes anar un estrep i col·loques la mà dreta al terra. Dits de la mà ben oberts. Acostes les mans a les puntes dels dits dels teus peus. Relaxes les cervicals, obres molt bé la cadera al teu màxim i estàs realitzant la granota. És una postura que ens servirà per passar la cigonya i després posar-nos dretes. Sostenim la cigonya 4 respiracions. La mirada la pots situar en els dits polzes. Baixa el teu pubis perquè pugui tocar el pubis als talons. I ara prepara't perquè anem a estirar les cames. Val? Per estirar les cames fas el següent. Passes el teu pes una mica davant, incorpores la cadera i
Col·loques els peus plans al terra. Si tens prou elasticitat, és moment d'estirar les cames, sense desenganxar les mans del terra. Si encara no tens prou elasticitat, pots mantenir les cames una mica doblegades. Val? No t'atabalis. Tu tranquil·la, mica en mica aniràs guanyant elasticitat. Estirem cames en cas de que puguem, i aquí sí que ens interessa deixar anar les cervicals relaxades. Aguantem aquí 4 respiracions. I ara lentament situes la mirada a la punta dels dits de les mans i anem desenganxant les mans del terra. I anem incorporant-nos vèrtebra per vèrtebra, lentament, sense perdre l'equilibri. Les cervicals es mantenen relaxades. I acabes de pujar, obre bé les espatlles, estira bé, obre't el pit i anem a buscar el gronxador. El gronxador el situarem de tal manera que ens quedi una mica per sota dels nostres genolls. Vol dir 2 nusos per sota dels braços. Ajusta pestanyes. Perfecte. Ara farem el següent. Em col·loco bé. I mira, primer ens assentem a sobre dels talons. D'aquí passem la cadera al terra. Sense pressa, no tenim cap mena de pressa. Col·loques les plantes dels peus juntes, els dits es toquen amb els dits, els talons es toquen amb els talons. Procures acostar bé el taló a la teu pubis. I ara estires el braç esquerre, val? Recte. L'espatlla baixa, no hem de forçar l'espatlla. Estires el braç esquerre, amb la mà dreta pots sostenir els teus peus junts. I d'aquí fas una rotació de l'espatlla, ampla i gran, i amb la teva mà esquerra vas a buscar els teus peus. El mateix amb la mà dreta, estires bé el braç, baixes espatlla, entres el braç al gronxador i vas a buscar els teus peus. És natural si et queda una mica mogut el gronxador, no passa res, te'l col·loques bé i vas a buscar els teus peus. Acosta els peus bé i aquí mantenim la postura. Veus que el gronxador et sosté les escàpules, que són aquests ossos que tenim aquí darrere de les dorsals. Aguantes aquí. Farem aquí 10 respiracions perquè la gravetat treballa a favor nostre. En aquí l'esquena es manté recta gràcies al gronxador i tu senzillament t'has de mantenir tranquil·la, respirant, amb la consciència a la respiració i a l'obertura de caderes, que per si sola es va afluixant i es va ampliant i flexibilitzant. Mantens la mirada recta, tranquil·la i serena. No t'amoïnis per comptar les respiracions, ja les vaig comptant jo. I tu senzillament mantingues la teva atenció a la teva cadera i a la teva respiració. Has de procurar no identificar-te amb el dolor que pots sentir en aquesta extensió i aquesta obertura de cadera. Has de mantenir el focus a la respiració. La teva atenció totalment posada a l'acte de la respiració.
ara deixes anar els peus, actives una mica les abdominals per no caure endarrere i amb l'ajuda de les teves mans lentament tenques caderes i ajuntes els genolls i els peus els poses plans al terra. Abraça les teves cames. Contraposturem. Després de l'obertura, contraposturem. Aguantes aquí, amb l'ajuda del gronxador, 3 respiracions. Omple bé els teus pulmons. Molt bé. I continuem. Tornem a obrir caderes, deixa caure els teus genolls cap al terra. Ajunta les plantes dels peus. I ara agafes el gronxador a l'alçada de les orelles i et deixes caure una mica endarrere. Resitua la cadera. Has de notar que els teus isquions estan tocant els dos al terra. El gronxador el tens situat a la cintura escapular, aquí darrere. Val? És normal notar certa pressió a les aixelles. No t'amoïnis, això va millorant amb la pràctica. Ara obres bé els braços i d'aquí vas a buscar el teu os occipital amb els 2 palmells de la mà. Quan tens l'occipital en contacte amb les mans, creues els dits de les teves mans i et deixes caure endarrere. Al teu màxim, lentament. Notaràs com el teu os púbic s'eleva cap al sostre i els teus isquions volen desenganxar-se del terra. Tu mantingues els isquions anclats al terra, però deixa que el pubis pugi cap a dalt. Amplia la torsió de la columna vertebral, l'arc. Obre bé aquí, tira el teu tronc, com si volguessis tocar amb l'occipital al terra. Nota l'obertura de caderes, respira, porta la consciència a la respiració, a l'atenció plena en l'acte de respirar. Amb cada inhalació les teves escàpules s'eixamplen i amb cada exhalació et buides. Prepara't perquè ara, amb l'ajuda de les teves mans, incorpores les cervicals, sempre amb l'ajuda de les mans, i mantindrem aquesta postura de la deessa. T'ofereixo un mantra perquè puguis repetir mentalment durant les 10 respiracions que mantindrem la postura. El mantra és: estic oberta i confio. Estic oberta i confio. Aquest mantra t'ajudarà a alliberar la tensió de la cintura pèlvica, a obrir la cadera i a nivell emocional a ser més permeable amb el que t'ofereix la vida. Per tant, estic oberta i confio i sostenim la postura 10 respiracions. Com sempre, jo vaig comptant i tu simplement relaxa't i mantingues la teva atenció a la respiració i ves repetint el teu mantra, en plena consciència, amb tot el teu ésser. Estic oberta i confio. Les mans aguanten el cap i senzillament et deixes caure. Nota com si la terra t'acollís i t'abracés i sostingués tot el teu pes.
I ara omple molt bé els teus pulmons per fer la darrera inspiració i la darrera exhalació. I exhala. Quan tinguis tot l'aire fora, incorpores amb l'ajuda de les mans les cervicals i des d'aquí deixes anar les mans, t'obres. Amb l'ajuda de les mans lentament vas tancant les cames, molt lentament. Tranquil·lament vens d'una hiperextensió de la musculatura dels engonals i el tancament ha de ser suau i lent, perquè d'aquesta manera evites lesions i trencaments de les fibres dels músculs. Una vegada tens les cames ja juntes, els peus plans al terra, agafes i poses les teves mans al terra per darrere de la teva cadera, sí? T'incorpores lentament. Molt bé. Ara estires cames lentament, primer la dreta i després l'esquerra. Perfecte, t'acabes d'incorporar i ara col·loques el taló dret a l'estrep inferior dret. Ajustes pestanya. Taló esquerre a l'estrep inferior esquerre. Ajustes pestanya. Sí? I aquí extens bé els braços i tornes a portar les mans a l'occipital, dits creuats, i aquí simplement et relaxes, et deixes anar endarrere i mantenim 5 respiracions. Pots repetir el mantra "estic oberta i confio". I ara incorpores les cervicals amb l'ajuda de les teves mans i vas a buscar els estreps mitjos amb les teves mans. Val? Ara farem el següent. El mateix exercici que hem fet abans sense el gronxador a les escàpules i amb l'esquena al terra, ara el repetirem, però amb la cintura escapular, que és la d'aquí darrere, ben agafada pel gronxador. Braços als estreps mitjos, col·loca't bé les cintes si és el cas que et molestin, i d'aquí fas el següent. Taló dret cap al genoll esquerre, després pubis, obres cadera i tornes a obrir. Sí? I alternes taló dret amb taló esquerre, obres cadera i estires. D'acord? Comencem. Taló dret, pubis, cadera, obres, taló esquerre, pubis, obres i estires. Taló dret i estires. Taló esquerre i estires. I en farem un parell més. Taló dret, obre cadera i estires. Taló esquerre, obre cadera i estires. Val? Ara, 2 cames alhora. Talons ajunts, cames rectes, paral·leles i estirades. Talons cap a tu. Junta les plantes dels peus i obre bé la cadera. Sí? I d'aquí obres les 2 cames alhora. Què et sembla? És un moviment lent, amb control com sempre, i es tracta de que les 2 cames s'estirin alhora. Ajunta les plantes, obre cadera i molta atenció perquè les 2 cames treballin alhora. Lentament vas ajustant fins que tens les 2 cames en extensió i tornes a tancar. I en farem un parell més. Talons cap al pubis, ajuntes les plantes dels peus i lentament obres. I tanques. I farem una més. Val?
Ajunta plantes dels peus, els genolls cauen per la gravetat i estires les dues cames alhora. Super. Ara deixes les dues cames juntes, rectes i paral·leles i actives els teus braços i les teves abdominals perquè desenganxaràs la cadera del terra i aniràs a buscar la planxa. Val? Es tracta de fer així i vas a buscar la planxa. Activa bé la musculatura de les cuixes, aixeca bé la teva cadera i baixes lentament. Estabilitza cadera. I tornem a pujar. Sòl pèlvic està treballant, aguanta la planxa i tornes a baixar. Molt bé, fem una més i després farem el mateix però amb les cames obertes i tornes a baixar. Val. Pots també deixar anar els estreps si et sents còmode i posar les mans a l'occipital. I d'aquí vas a planxa i mentre vas a la planxa obres. Obres, obres, obres i tanques i baixes cadera. Val? Recol·loca perquè et quedi bé la cintura escapular ben recollida amb el gronxador. I ara sí, en farem 10, d'acord? Puges, obres caderes, mantens la planxa, tanques cames i baixes cadera. 1. Puges, obres cames. 2. Tanques cames i baixes cadera. 3. Puges a planxa, obres cames. Tanques cames, baixes cadera. 4. I tornem. 5. 6. Recorda de la consciència corporal, de fer els moviments lents, de controlar l'obertura i el tancament. 7. 8. 9. I la darrera. Puja i tanca. 10. Bé, tranquil·lament ara porta el teu peu dret per treure el peu de l'estrep, el mateix amb l'esquerra, i ara col·loques els dos peus junts, plans al terra, i d'aquí t'incorporaràs, però per anar a seure dins del gronxador. Per tant, agafes fort a la tela del gronxador i actives braços i quan estàs per sobre de la tela del gronxador, lentament t'asseus. Com que tens la tela tota rebregada, perquè has estat treballant amb la cintura escapular, obres el que necessitis i et quedes aquí, molt ben assentada. Recorda que sempre t'ha de quedar tela suficient que et reculli les lumbars, val? Tal com estàs, tu ara no et moguis, em mouré jo, perquè d'aquesta manera veuràs millor com han de passar les cames per les postures que farem a continuació, val? Però tu mantingue't sentada, no facis res, que jo de seguida estic amb tu de nou. I ja hi soc. Tal com estàs, agafes la tela del gronxador i tires d'ella cap a tu, molt a prop, com si volguessis portar tota la tela sobrant cap a la teva cadera. I et deixes caure endarrere alhora que obres cames. Val? Ara estàs a Vitruvi. Tens les cames obertes, la cadera estable, està recollida per la tela del gronxador. És normal si notes certa pressió a les lumbars, de seguida t'acostumaràs. Quan hagis practicat unes quantes classes ja no notaràs la tela a les lumbars. Ara col·loques les teves mans per damunt del teu cap, braços rectes, paral·lels i estirats, i d'aquí faràs el següent. Baixes la teva cadera
i puges. Anteversió i retroversió pèlvica. Estàs fent abdominals, treball de sòl pèlvic i de cames. Obres, veus que els talons es miren entre ells i vinga, baixem al teu màxim i puges. I en farem 6. I puges. 2. 3. 4. 5. I 6. Ara portes el peu dret per davant del gronxador i el peu esquerre es queda com estava, a Vitruvi. Agafes amb la mà esquerra el peu dret i tibes del peu dret cap a tu, al màxim que puguis. I sostens aquí 4 respiracions. La mirada està situada al peu esquerre. Respira tranquil·la, mantingues la cadera estable. La cama esquerra està treballant per mantenir la postura. Estàs realitzant l'arbre. El palmell de la mà dreta mira al cel. Les espatlles estan relaxades. I ara prepara't perquè deixaràs caure lentament el peu esquerre per darrere teu, cap al teu còccix, l'os últim de la columna vertebral, i amb la mà dreta vas a buscar l'empeny del peu esquerre i et quedes fent l'infinit o el 8. Els braços estan els dos estirats, el quàdriceps esquerre està estirant-se i com pots veure la teva cadera està ben oberta. Relaxa't, situa la mirada ara a la dreta. La pots situar a l'espatlla dreta i fas una mica d'escalfament cervical i si no estàs còmode, simplement deixes caure el cap a la dreta i la teva mirada tranquil·la i sense forçar. Estàs relaxada. La consciència en la respiració, important. Si t'ajuda pots repetir el mantra. Estic oberta i confio. I ara, lentament deixes anar el peu dret i estires la cama dreta fins que la puguis travar al gronxador. L'estires bé, que quedi ben travada al gronxador i agafes amb la mà esquerra també l'empeny del peu esquerre. I de nou ara la mirada la situes al centre, el cap està recte, les escàpules estan estables tocant el terra i la teva cadera i la cintura pèlvica s'estan obrint per mantenir la postura. Estàs realitzant la ballarina. Deixa anar ara suaument el peu esquerre i puja la cama. La pots deixar una mica travada al gronxador, destraves el peu dret del gronxador i poses la cama dreta a Vitruvi. Baixes el taló esquerre cap al teu pubis per davant del gronxador i el reculls amb la teva mà dreta, que agafa el peu esquerre per l'empeny. Braç esquerre per damunt del teu cap, el palmell mira al sostre. Estabilitza la cadera, procura mantenir l'eix, que no se't caigui la cama cap a un costat, cap endavant o cap endarrere. Mantingues la força a la cadera i el sòl pèlvic. La cama dreta ara treballa i la mirada la situes a la punta dels dits del peu dret.
Perfecte. Ara deixes caure el peu dret lentament i vas a buscar el còccix amb el teu turmell dret. La mà esquerra agafa el peu dret per l'empeny i aquí obres de nou la cadera, la cintura pèlvica que s'estira, el quàdriceps, el femoral, tot s'estira. I situes la mirada a l'esquerra. I ara lentament deixes anar el peu esquerre i estires la cama esquerra i la traves al gronxador, que et quedi ben recta i ben estirada. Amb la mà dreta també agafes el peu dret per l'empeny, a l'alçada del turmell. I et quedes amb la mirada situada al centre, gaudint d'aquest estirament del femoral i de totes les insercions dels músculs i nervis que uneixen la teva cintura amb les cames. Estira bé, relaxa. Si tens dificultat per mantenir la postura perquè et fa mal l'estirament, porta la teva atenció a la respiració. T'ajudarà molt a tenir la ment tranquil·la i poder sostenir la postura. Si no arribessis a agafar-te el peu, no pateixis, pots agafar el pantaló, pots agafar el mitjó si és que en tens. Sempre adapta l'exercici i no forcis mai en excés per evitar lesions que no interessen. I ara lentament deixes anar el peu dret i estires la cama i la vas a travar. Ara tens les dues cames travades, ho veus que estan travades? I poses els braços mirant els dos palmells al sostre, els colzes queden per damunt de l'espatlla i estaràs fent el mudra del canelobre. I una vegada tens els braços ben situats, baixes els teus peus, de tal manera que les plantes dels peus es toquin entre si. Mira que estiguin ben alineats els teus peus, situa la mirada a la punta dels dits dels teus peus, obre bé la cadera i anem a realitzar l'última postura d'aquesta classe restaurativa de sobirania corporal per la millora i l'obertura de la cadera i de la cintura pèlvica. És moment de repetir el mantra durant 10 respiracions. Estic oberta i confio. I com sempre, ara per desfer la postura molt lentament, desfas l'exposició, obres les cames passant a Vitruvi, deixes caure el peu dret i a l'esquerra segueix, lentament. Vas a buscar el terra amb les plantes dels teus peus. Quan tinguis les dues plantes dels peus tocant el terra, és moment d'agafar la tela del gronxador amb les dues mans, reculls primer cervicals, actives braços, abdominals
I lentament t'incorpores. Em dono la volta per despedir-me. Doncs espero que hagis gaudit d'aquesta classe. Sempre la pots repetir, tenint en compte que si estàs menstruant, les postures en les que estem en mitja inversió, és a dir, l'arbre, el vitruvi, l'infinit i la ballarina i el ratpenat, no les sostinguis durant gaire estona. Tot i que no és una inversió total, sinó una inversió parcial i per tant les pots realitzar sense cap problema, no és gaire aconsellable mantenir aquestes postures durant molta estona perquè podria produir problemes en la menstruació. Dit això, és una classe restaurativa per obrir caderes, d'acord? Hi ha altres classes que serveixen per tonificar i per enfortir. Aquesta és restaurativa, per obrir, per lubricar l'articulació. Si tens el típic mal de cames, doncs també és molt recomanable perquè estàs estirant tota la musculatura que uneix les cuixes a la cintura pèlvica. Molt recomanable practicar-la 2-3 cops a la setmana i gràcies al gronxador de seguida notaràs els seus beneficis perquè la gravetat treballa sempre a favor teu i per tant et és molt més fàcil relaxar-te i aprofundir en els estiraments perquè sempre tens el gronxador que t'està ajudant d'una manera o d'una altra. Moltes gràcies, recorda que són classes de sobirania corporal enfocades a les dones, al cicle menstrual i que el meu nom és Elena Fernández. Si coneixes dones de les que es puguin beneficiar d'aquest tipus de classes, estaré encantada de que comparteixis la meva pàgina web sobiraniacorporal.cat i des d'allà poden informar-se de tot el que ofereixo, igual que fas tu. Recorda també que tinc un canal de Telegram, Sobirania Corporal, i un canal d'Instagram amb el mateix nom, Sobirania Corporal, sempre enfocat a l'anatomia, fisiologia i ciclicitat femenines. Encantada i fins a la propera!